Las posadas es una canción típica mexicana que es cantada a diez de Nadal. Recorda el peregrinatge de la Verge Maria i Sant Josep buscant un lloc on allotjar-se perquè havia de néixer en Jesús. Per als nens de 6 anys és un gran privilegi cantar aquesta cançó en un dia com aquest. Tots els Nadals esperem arribar a 6 anys per cantar-la i ja ens la sabem des de fa temps. A veure què tal. Bon Nadal. Yeah.